Aquest cap de setmana tindrà lloc al municipal del carrer Girona la desena edició del torneig Memorial Sergi López, organitzat per l'Esport Club Granollers i que comptarà amb alguns dels millors clubs catalans i espanyols. Un torneig que enguany es disputarà en categoria la B i que suposa un dels actes centrals de la temporada del club granollerí. Es viu molt intensament, que el disfrutem molt, i portem diversos mesos programant la decisió, perquè aquest any el fem en futbol 7, l'avís de primer any, venen, són 16 equips, vull dir, també el Barça, bé, tots els equips que havia jugat el seu dia el Sergi, intentat, ens ha fallat el Mallorca últimament, per circumstància que d'això, però també els equips que ha jugat i has vingut a la comarca, doncs vindran aquí a competir. Barça, Girona, Sabadell, Nàstic de Tarragona, Sant Andreu, Mercantil o Hospitalet, entre d'altres, són els clubs catalans que han confirmat la seva presència al torneig. En aquesta desena edició s'ha confirmat, a més, la participació del Saragossa i l'Alboraia de València. Un memorial Sergi López que s'entén com un homenatge del club al jugador i la seva família. Bueno, doncs l'aposta de fer aquest memorial del primer dia, primer any que va succeir el que va succeir, és bueno, que el jugador havia sigut a la casa, tota la família López havia sigut a la casa, i creiem que era una manera de rendir un homenatge al club, per ell, i a la família, evidentment, i disfrutar el que crec que fem un torneig maco que s'ho mereix pel nom que tenia pel club. Un dels al·licients més importants d'aquest desè aniversari serà la presència de l'àrbitre de primera divisió, Clos Gómez, que posarà punt i final a la seva carrera, curiosament a Granollers, i arbitrant la fase final del Memorial Sergi López.